pas amb la dreta esquerra i un mambo davant la dreta. 5, 6, 7, 8. Dreta, esquerra, mambo, step, enrere, esquerra. Dreta més el pou, step, dos talons, dreta. Taló, taló, darrere costat, creuem amb l'esquerra, taló. Taló, el coaster amb un quart, sabes com, davant, darrere, darrere, roc sincopats, davant i darrere, i costat a mitja volta diagonal, xa, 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 dreta, xa, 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 roc amb l'esquerra i mitja volta, coaster, step, o bé, xa, xa, xa. Acabem amb l'esquerra, comencem amb la dreta davant, provem aquesta paret, 5, 6, 7 i 8, dreta, esquerra i mambo, cap enrere, esquerra. Dreta i un, coaster, step, talons dreta, taló, taló. Darrere costat creuem, l'esquerra, taló, taló, un quart. El charleston, davant, darrere, darrere, rocs amb la dreta, davant i darrere. I costat, mitja volta diagonal, xa, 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 el rock, step, rock. Step, mitja volta i coaster, step, començaríem, pas, pas, mambo, step, enrere, pas, pas, coaster, dos talons dreta, taló. Darrere costat creuem, esquerra, taló, taló, quarta volta, charleston, davant, darrere, darrere, davant, els rocs, roc i roc, i costat amb mitja volta, diagonal, xa, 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 dreta, xa, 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 amb esquerra, roc, step i coaster, començaríem, pas, pas, mambo, step, enrere, pas, pas, coaster, dos talons, taló, taló, darrere costat creuem, taló, taló, quarta volta, charleston, davant, darrere, darrere, rock, davant i darrere, i costat amb mitja volta i xa, xa diagonal, el rock, rock, step, mitja, coaster, començaríem. Hi ha un bridge en aquest ball, de fet és un restart, eh? Què el farem en aquesta paret? És la paret d'inici, d'acord? Quan comencem el ball, estarem en aquest moment, en aquesta paret, fent els talons, taló, taló, darrere, costat, creuem, i en aquí, taló, taló, farem el quart de volta, coaster, step, que hi ha el restart ara. I pas, pas, mambo, step. Sí? No recordo, són 16 counts que estem fent, més el restart ja estem fent el quart de volta aquest quan em veieu a mi. Pas, pas. Vale, ja, aquí ha vingut el subidor, eh? Ja venen els talons, ha començat a cantar ja aquí, i ara farem el quart de volta, començarem i pas, pas, mambo, step, pas, pas, posters. La música és del Bouke, és un cantant que és holandès, si no me'n recordo, és dels Països Baixos. I aquest cantant, doncs, la música amb el ball està fet per, ara no sé les dates, em sembla que serà cap a l'estiu, el juliol, juliol del 2013, a Calgary, que és a Canadà. És un festival molt bèstia, que és, es diu Estampida, i allà, a part d'allà, també hi ha concerts en directe, evidentment, però també hi ha rodeos, hi ha unes carreres que fan amb uns carrobats, bueno, és molt bèstia allò. Va sortir fa poc per la tele un reportatge que parlaven d'aquest festival, d'acord? I el festival, el que és la zona de line dance, d'acord? La zona de bany, s'inaugurarà, doncs, amb aquest ball, amb el Beautiful Woman of Mine, d'acord? Sí? Cantant Bouke, és un cantant bastant rocanrolero que, de fet, va guanyar a partir de potser d'aquest concurs que va fer, que ara us explico quin és, potser és quan ha començat a tenir més renom. Va fer un concurs d'imitadors d'Elvis. Sembla que va ser el 2009 que va guanyar. I a partir d'aquí va gravar unes quantes cançons amb el pianista de l'Elvis. Diguéssim, té unes quantes cançons gravades amb ell. I ja veureu que la veu recorda bastant a Elvis. No em sento gaire, eh? 6, 7, 8 i pas, pas, no ho sento. I esquerra, dreta, coaster, step, taló, taló, coaster, step, taló, taló. Quarta volta, charleston, darrere. Mitja volta, xa, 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 rock, step. Comencem i pas, pas, mambo, step, esquerra, dreta, coaster, step, taló, taló, darrere i creuem, taló, taló, quarta volta. Charleston, avant i darrere, mitja, xa, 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 drop, step, comencem, pas, pas, mambo, step, enrere, i coaster, step, taló, taló, darrere, costat, creuem, taló, taló, quarta volta, Charleston,
davant, darrere, amb mitja, cha-cha-cha, cha-cha-cha, drop, mitja, comencem. I mambo, step, enrere, coaster, step, taló, taló, darrere, costat, creuem, taló, quarta volta, girant més fort. Davant, darrere, costat, en mitja volta, cha-cha-cha, cha-cha-cha, drop, comencem. Enrere, taló, taló, esquerra, amb un quart, tant més fort, roig, davant, darrere, amb mitja volta, cha-cha-cha, mitja volta, comencem. Comença l'instrumental, la guitarra. Cap més fort, davant i darrere, cap de mitja volta, cha-cha, cha-cha, drop, subidón. Això és el subidón, oi que sí? Vinga, quart de volta, Charleston, comença a cantar, molt darrere, mitja, drop, atenció, aquí anem a començar, enrere, i escalons. Al quart de volta, comencem, som-hi ara. Pas, pas, molt bé. Talons. Esquerra amb un quart. Talesson. Davant i darrere, mitja volta. Xa-xa, xa-xa, drop mitja volta. Comencem. Talons. Vinga. Quart de volta. You look so beautiful, you look so wonderful.